Jo vull dir una cosa i ben alt, i és aleluia. Aleluia. Avui el Partit Popular ha reconegut que aquesta casa funciona en base a subvencions, ha dit. I el portavoz del Partit Popular ha arribat a dir que no sigo leyendo porque no tendría tiempo en todo este pleno. Aleluya, perquè és el que porta, diguent, compromís des de l'inici i vostès porten negant-ho. I a mi m'encanta, de veritat, aleluya, perquè sembla ser, segons escoltant al portaveu de César Sánchez, que sí, es treballa per capritxo, és a dir, que les bases de les convocatòries són falses, que es dona, segons el portaveu en B del Partit Popular, Fernando Sepulcre, que es fa una miradeta i, bueno, este ha recibido 100.000 más, pues vamos a darle algo, sense importar si és necessari o no. Això és el que ha dit avui Fernando Sepulcre, tranquil·lament, per a compensar. Dona igual si un poble ho necessita més, menys, les bases. El senyor Fernando Sepulcre ha mesclat subvencions amb bases de convocatòria. I vull dir una altra qüestió. El seu portaveu, senyor presumpte president de la Diputació, el seu portaveu ha ofert dades falses. Ha mesclat subvencions que són per concurrència i subvencions, com per exemple les que eren de la inversió sostenible, que es van fer per població però es donaven de forma nominativa perquè vostès tenien pressa per donar-ho. Vostès tenien pressa per donar-ho. Ha donat dades falses i manipulades tant de la Diputació de València com la Diputació d'Alacant. I per això que no ha donat xifres, perquè entre tot el que ha dit no suma, per exemple, la subvenció que avui donem a un poble. I continua. Mire vostè, vostè ha dit l'any 2017 que és que no podíamos entrar al Fondo de Cooperación de la Generalitat, ¿verdad? Pues mire, este 2017 que vostè està executant l'obra al seu poble de les Redones, entre la seva obra, l'obra del senyor Cañadas i l'obra del senyor Morán, vostès han aprovat dictàmens per valor de 4 milions d'euros. Això és, no era una nominativa de 35.000 euros, no. 4 milions d'euros. Això és una tercera part dels que vostès havien de posar damunt la taula per al fons de cooperació. És a dir, que s'han gastat en 3 pobles una tercera part del que havia d'anar a 141 pobles. I aquesta és la veritat. I això és una vergonya.